de 150 centres i 300.000 clients a tot el món, Keiser Training, especialista mundial en enfortiment muscular i partner oficial de la Federació Catalana de Golf, va inaugurar les seves instal·lacions en ple centre de Barcelona el 2008. El que ha portat a Keiser Training a apostar per l'esport del golf és el convenciment que amb el nostre mètode de treball podem ajudar molt als jugadors i a les jugadores de golf. De fet, nosaltres pensem que podem ajudar-los a assolir dos objectius prioritaris, que són la millora del rendiment esportiu i la prevenció de lesions. Fundat l'any 1966 per Werner Keiser a Zurich, el mètode d'entrenament de Keiser Training destaca la millora del rendiment esportiu i la prevenció de lesions, treballant principalment la zona lumbar, la paret abdominal obliqua i els avantbraços per a protegir la musculatura de moviments bruscs, com pot ser la rotació de l'esquena al fer el swing. Nosaltres tenim un programa d'enfortiment muscular que és específic per jugar a golf, i per tant els jugadors i les jugadores que el segueixin trobaran una millora del seu estat físic i una millora del seu joc en el golf. Keiser Training ha col·laborat d'una forma definitiva perquè jo estigui en bona forma. L'entrenament regular que faig amb el mètode de Keiser Training, que és un mètode molt ben estudiat, molt científic. Les màquines que fem servir fan treballar la musculatura tant en flexió com en extensió i així treballem la força i també la flexibilitat. Sortia d'una lesió d'esquí molt greu, vaig veure com s'estava muntant el local, vaig veure la publicitat, em va semblar molt interessant tot el que deien i al cap de 15 dies vaig començar a treballar. Haig de dir que em van aconseguir recuperar completament la meva esquena i mai més he sentit mal d'esquena. La franja d'edat que és idònia per venir a exercitar-se a Keiser Training és un ventall d'edats des dels 15 anys fins als, sense límit, 80 i pico d'anys. De fet, nosaltres sempre diem que qualsevol noi o noia, nen en aquest cas, que ja medeixi 1,50 m d'alçada, ja pot venir a exercitar-se a Keiser Training per una qüestió d'ergonomia i de funcionament de les màquines. De fet, nosaltres tenim molts adolescents i molta gent gran, estem amb un promig d'edat de 49 anys, per tant tenim gent de totes les edats i insisteixo, el funcionament i el model del treball i el programa d'exercicis acostuma a ser el mateix, el que varia és la intensitat, el pes i la progressió. El programa d'exercicis específics per a golf de Keiser Training t'ajudarà a fer el teu millor cop.